Segona divisió B, grup tercer. Estos són els marcadors. Jornada 37. Saragossa B2, Lleida 3, Badona 1, Reus 0, Mallorca B1, Dénia 0, Olímpic 1, Terol 1, Atlètic Balears 2, Hospitalet 2, Ontinyent 0, Huracán 1, Andorra 0, Llagostera 1, Mestalla 2, Gandia 0 i Orihuela 2, Sant Andreu 1. El partit de les Manacor, ja saben, 0-2, perquè com el Mahoné no existeix, el Manacor ha guanyat. El Gandia consuma el descens a la tercera divisió després de perdre contra el Mestalla. L'equip de la Safor patís la primera conseqüència d'una temporada desastrosa, tant a nivell esportiu com institucional. Ara els jugadors es plantegen denunciar el club per no cobrar, el que provocaria un altre descens administratiu. La penúltima jornada de segona B també ens deixa bones notícies. No descendirà altre equip valencià, mentre que en la part alta, l'Huracán xafa fort la zona de promoció en imposar-se en casa de l'Ontinyent. També guanya l'Orihuela i s'assegura la seva presència en les eliminatòries d'ascens. Anem a començar el resum d'esta segona B amb la victòria del Mestalla davant el Gandia, un Gandia que, com no podia ser d'una altra manera... No hi ha solució, Carles. No hi ha solució. La setmana passada jo vam dir... Sí. Tu, Cascar, és fortet, però... Bueno, Cascar, no. No, és que vaig dir... El que toca, digues el que toca. Jo crec que vaig dir el que tocava. O sigui, les imatges eren lamentables i alguna solució. I el que deia Sabel Berola, igual baixa per ser de categoria per la cosa esportiva, però si és també l'econòmica, són dues categories. Ens alegrem pel Mestalla, que garantix la permanència... La notícia, pues, roïn, és la del Gandia, que haurà de començar a replantejar-se moltes coses. En el Gandia. Salvat el Mestalla i descendit el Gandia. Eixe és el resum del partit d'esta vesprada paterna, tot i que hi ha un rerefons obvi en el cas de l'equip de la Safor. El Mestalla ha començat apretant i fruit d'això ha arribat l'1-0 al minut 9, obra de Bernat després d'una centrada de Joel que Paco Alcácer ha deixat passar. Però al minut 13, els gandians, per mediació de Rafa Belda, han estavellat la pilota al pal i això ha aparegut que ficava la por al cos dels locals. D'ací al descans, el partit s'ha tornat insubstancial, però amb l'enorme emoció del que els dos equips es jugaven, que ja era prou. Ja en la segona meitat, els visitants ho provaven amb més ganes que encert, quan al minut 25, un contracolp de llibre ha permès Bernat de nou fer el segon. L'assistència ha sigut de Cristian, que havia substituït a poc de la represa Paco Alcácer lesionat en el peu en una acció de la primera part. Gandia no s'ha entregat, tot i que no ha mostrat encert davant la porteria de Saúl. I ja a les acaballes, amb els dos cares Hernández abocats, els valencianistes els han agarrat en un parell de contres i a punt han estat d'augmentar un poquet més encara les diferències en el marcador. La verdad es que ha costado, pero justamente hoy hace una vuelta entera que me hice cargo del equipo y cuando fuimos a Gandía, me acuerdo, el primer partido parecía una misión casi imposible. Yo creo que los días tristes ya vienen de antes. Esto es una suma y al final de la suma hay un resultado y el resultado es el descenso. I tenim més declaracions de més protagonistes, en este cas components de la plantilla del Gandía, parlen de tota esta situació que han patit. Una moguda molt gran en Gandía. Vam arribar a un acord amb el club, però van incomplir la seva part i si els jugadors hem de denunciar, doncs denunciarem. És un tema que ara mateix l'està mirant l'AFE i si hem de denunciar, denunciarem sense cap problema. Ja estem un poc farts i perquè vinguin a contar-nos més mentires, quasi és preferible que no se passin per allí, perquè és el que et dic, estem cansats. És una situació vergonyosa, tant la directiva anterior com aquesta directiva. La veritat és que han fet un ridícul espantós. En principi, el que ens ha dit l'AFE és que el club continuarà, descendirà una categoria per lo deportiu i tindrem que esperar el 30 de juny a veure si descendeix una altra per impago. Jo d'aquest assumpte ja no vaig dir. O sigui, ho diré jo, jugaria en regional preferent. Passaria a tercera per la qüestió esportiva i per l'econòmica, per els problemes econòmics, passaria a regional preferent. I ahí, pues, veure què és el que passa en un club tan històric com el Gandia. Seguim endavant, Ontinyent Huracán. Victòria de l'Huracán, 0-1. Un Huracán que va, doncs això, com un huracà, cap a la promoció. El Clariano, tot i la derrota de l'Ontinyent davant l'Huracán per 0-1, els dos equips han complit l'objectiu. L'Ontinyent ja està salvat matemàticament, mentre que l'Huracán depèn d'ell mateix per a classificar-se per a la promoció d'ascens a segona en l'última jornada. Des de la Vall del Baida han començat bé el partit i han disposat en les primeres ocasions, com esta rematada de Javi Salero que Paco envia a córner. Els de Manises en jugades assajades sempre creaven perill. A segona part, l'Huracán
a poc ha anat fent-se amb el partit. Al minut 18 ha arribat la jugada decisiva. L'àrbitre ha xiulat penal per estes mans d'Òscar dins l'àrea. Omar ha sigut l'encarregat de transformar la pena màxima en l'únic gol del partit. A partir d'ací l'encontre ha sigut un voler i no poder per part de l'Oñent. Han convertit el penalti i... Y a partir de ahí nosotros no hemos sabido responder como nos hubiese gustado. Felicitar a esta plantilla, ¿no? por el gran y enorme trabajo que está haciendo, porque estar donde estamos y poder tener la posibilidad de pelear, estar en playoff de ascenso a segunda división en la última jornada, pues es un éxito ya. Al remat, l'Ontinyent, que continuarà en segona B, i l'Huracán, que s'ha de jugar la promoció d'ascens en la darrera jornada contra el líder, l'Atlètic Balears, que ja està classificat. Més partits. En este cas, victòria important de l'Orihuela, també en la part alta de la classificació. Certifica, Carles, l'Orihuela, joc de play-off d'ascens, a dir, eliminatori d'ascens de categoria. Este és el resum d'este partit entre l'Orihuela i el Sant Andreu. Ambient de festa a Dos Arcos per a festejar que l'Orihuela se classificava per al play-off d'ascens a segona. Primera ocasió claríssima, dos Ricos, gol llança fora. Navarro, línia de gol, ha evitat el gol del Sant Andreu. El gol de l'Orihuela, la primera arribada al minut 33 de la primera part. Ivan Espadas, oportunista, com sempre, dins la xicoteta, avançava l'equip Escorpí. L'equip del Baix Segura, així, certificava, o començava a certificar, la seva presència més en el play-off d'ascens a segona. El Sant Andreu ha fet ben poquet. En la represa, al minut 4, Unai Alba ha detès molt bé. Miguel Ángel ha tingut les seues botes el 2-0. El xut a l'escaire ja es cantava a la graderia. El segon, que sí que ha arribat a falta de Déu per a la fi, trau molt ràpid Òscar Rico. Ivan Espadas se n'aprofita una volta més la seva situació i marca el 2-0. Així ja pràcticament deixava sentenciat el partit i el passe al play-off. És la repetició del segon, però temps per a patir perquè el Sant Andreu ha marcat el 2-1 i faltaven 5 minuts. Marcos ha aconseguit la diana catalana. No hi ha hagut temps per a més. Al final, festa completa a Los Arcos. Un any més, l'Orihuela estarà en el play-off d'ascens a la categoria de plata del futbol espanyol. Intentar jugar bien al fútbol. No sabíamos hasta dónde nos iba a llevar. Yo creo que en fases lo hemos conseguido. Al final, pues bueno, nos ha traído hasta los 65 puntos que nos dan opciones para el play-off, pero en ningún momento era ningún objetivo, ¿no? Ara no cal que expliquen que és que estaven cantant darrere. No, ja s'escoltava bé, ja escoltava bé el jugador de l'Orihuela cantant, efectivament. Bé, les imatges del Mallorca B1, Denia 0, no les tenim perquè, segons ens comentaven els nostres companys de les Illes, doncs no han gravat el gol. És que ha vingut el gol en el minut 89 i en comptes d'estar en el que passava en el terreny de xoc, el càmera en qüestió estava agafant uns recursos de públic per omplir una miqueta del resum. En aquest moment ha fet el gol. I quan no tenim ni siquiera el gol, doncs no tenim imatges, clar. El que sí que tenim és l'empat de l'Olímpic davant el Terol, un Olímpic que s'ha anat desinflant en les últimes jornades, en este cas, avui, esta vesprada, 1-1. L'Olímpic només ha aconseguit un punt al seu últim partit a casa, l'empatar amb el Terol. Una primera part sense pràcticament ocasions i amb molt de valor per l'aire. Però en tornar del descans només han passat 4 minuts, quan en treure una falta, Nando Ramon ha rematat per fer el primer per als locals. Quan l'equip de Toni Celigrat ha començat a augmentar el ritme de xoc, ha plegat l'expulsió d'Alcolea, una expulsió molt criticada per l'entrenador local, però que l'àrbitre ha vist ben de prop. Crec que avui s'ha dirigit mal, este partit s'ha dirigit mal, perquè ha sigut un partit dels que podem catalogar de guante blanco. Han hagut massa targetes. Perill creat pel Terol, també poc. En esta falta treta per Negral, Pepe Lu ha rebutjat bé el valor amb els punys. I la jugada més polèmica, el penal assenyalat a Sergio Heras quan el partit estava ja en les acaballes. Un penal massa rigorós que ha suposat l'empat a un amb el llançament d'Aimar. L'Olímpic no ha pogut acomiadar-se amb una victòria, però tot això, l'afició ha estat magnífica amb el seu equip i amb l'entrenador, com acostumen. Ara anem a intentar guanyar en Hospitalet, ja que avui no hem pogut. I a veure si podem. Si ens regalen un penal en el 90, crec que tenim moltes opcions. Que el penal tela, el penal tela. La classificació. Mira, l'Atlètic Balears, ja líder indiscutible, jugarà contra els primers dels altres grups per a pujar a la segona divisió A. I després que de l'Orihuela ja està classificat també, Llagostera i Huracán fins ara mateixa per a aquests elementals d'ascens de categoria. Els altres equips valencians estan. L'Olímpic ocupa el lloc número 9 amb 56 punts. El Trelche és el Denia amb 47. El Mestalla, 14, amb 47 també. I el 15, l'Ontinyent, amb 46, tots al baix. I com hem dit abans, l'únic equip valencià que deixa de categoria és el Gandia, que es queda de moment en 37 punts.